Publicitat saludava el Joan Juncà, que és un dels propietaris responsables del restaurant de Ca l'Enric a la Vall de Bianya. Joan, bon dia de nou. Bon dia, Ricard. Què et semblen aquestes imatges? Bueno, a mi em sembla tot molt trist, Ricard. Estem en un moment de pandèmia mundial on està morint gent. Jo ho vic molt a prop, també, perquè la meva senyora és infermera d'UBI i sé com està ara tot el percal. I la solució no és ni que ens deixin obrir més ni que ens deixin obrir menys. La qüestió és que ens paguin el que ens deuen, perquè quan tu a la vida, quan tens un negoci, quan tens un restaurant, quan has complert amb les teves obligacions, has pagat religiosament tots els teus impostos, has complert amb totes les normatives, has pagat tots els teus proveïdors, has pagat els teus treballadors. En el cas meu, a Ca l'Enric, portem 4 generacions complint amb tot. Amb tot el teu esforç has pogut aconseguir tenir una mica el teu somni del teu restaurant, que ara vinguin i et tanquin. Et tanquen sense pagar, et tanquen sense donar-te res a canvi. Ens han dit que som europeus, ens han dit que som europeus, Europa està cobrant, nosaltres no estem cobrant. Estic jo molt decebut, perquè a part de que no ens paguin, ens continuen cobrant. És com aquell lladre que cada mes, doncs, des de les institucions comarcals i de la Generalitat i de l'Estat, a part de que t'afoguen, que és el policia que t'obliga a tancar, és el lladre que, a més, et ve a robar. Nosaltres, a casa nostra, com a tots els negocis, encara han tingut els sants pebrots que l'any passat de cobrar-nos l'IBI 8.000 euros del nostre restaurant. I truques al Consell Comarcal, que és l'altra menjadora d'aquest país, i et diuen que no poden fer res quan has tingut 6 mesos tancat. A quina conclusió arriba un home com jo, de la Vall de Bianya, que no ha volgut estar mai al focus de res, que només s'ha dedicat a treballar per construir conjuntament amb la meva família i els meus germans el que ara tinc, et vinguin a robar d'aquesta manera cada mes i et diguin els senyors feudals, que són els polítics, que aquí no ha canviat res. Els polítics són els senyors feudals de la segle XXI i el poble ens continuen robant. No ens tenen per res. Escolta, encara ahir vaig veure una notícia que les multinacionals del cotxe, per fer el canvi elèctric, els hi donaran 7.000 euros per cada cotxe de subvenció. I a nosaltres què? On és la democràcia? On està la democràcia? La democràcia només la tenen ells. Ells, els polítics, que són els senyors feudals, conjuntament amb els bancs i a les multinacionals, que amb això del canvi de verd, amb això que ara ja estan preparant, com ells cobraran. I nosaltres encara no sabem si podrem obrir demà. Això és democràcia? Això no és democràcia ni és res. Aquests senyors feudals, diguem-te'ls i polítics, ells tenen el poder de pujar-se el sou i deixar-nos a nosaltres a la ruïna. Com pot ser que continuïn sense governar? Ja ens hi posarem nosaltres a fer els pressupostos. En sabrem més que ells. No, s'estan repartint les cadires, perquè quan hi va haver que va anar tot malament, ells no es van retallar el sou, els van retallar els metges, els van retallar els mestres. Ara ells no perden el sou. La crisi, vols dir. Sí. La crisi, perdona. La crisi. Quan hi va haver la crisi van retallar els mestres, van retallar els sanitaris. Escolta, aquí els únics que realment són els herois d'això que està passant és la ciència, són els metges. Escolta, tu saps que jo he passat 2 càncers. La gent que a mi m'ha salvat la vida, de l'Hospital Trueta, caps de cirurgia del Trueta, cobren 1.800 euros al mes. Qualsevol alcalde de qualsevol poble petit, entre el Consell Comarcal i l'alcaldia, cobra el doble d'això. I això no surt. Per què no sabem on van els nostres diners?
Joan, anava a dir, anava a preguntar-te per la situació. Estic emprenyat, sí, ho sento, sí. No, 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 se't nota i expresses perfectament aquest malestar, però és que ve de fa molt de temps. En el teu cas, ens pots explicar com heu viscut des del restaurant de Cal Enric aquest últim any? És a dir, com us heu organitzat, per exemple? Heu hagut d'anar tancant i obrint? Heu hagut de fer fora gent? Quina és la situació ara mateix? Hem hagut d'anar de... bé, tancant. Lògicament, quan tot això esclata, jo als polítics ja els hi dono una mica de marge de 3 mesos per veure com s'ha de fer. Portem 1 any i 2 mesos i encara no saben què collons han de fer. Mira, t'explico. El saló de casaments que tenim, 70-80 casaments que teníem l'any passat, 0. El restaurant gastronòmic, 6 mesos tancat. Bé, el primer que fas, perquè ets un home treballador, perquè ets, els teus pares t'han inculcat uns valors de treballar, d'esforç, de creativitat, ens reinventem en un espai que en diem l'hostal, que és un espai on fem un menú més senzill, entre setmana d'uns 18 euros, que fem una cuina més casual. I tampoc ens poden dir que la gastronomia no ens hem inventat i no busquem camins. Uns fan menjar per emportar, els altres no sé què. Nosaltres ja ens espavilem. Quan compliran ells? Quan compliran ells? Quan tu has pagat tots els impostos religiosament, has pagat els teus treballadors, els teus proveïdors, i et roben cada mes, a més, perquè t'obliguen a tancar? Quina democràcia és això? Que paguin ells la seva mala praxis, que paguin ells la seva mala praxis amb el seu patrimoni. Veuries com canviaria tot? I primer hem d'escombrar Catalunya, que és el nostre país, el que ens estimem, abans de donar consells a Madrid. Madrid, que s'espavilin. Però aquí sí que vull que ho facin bé, perquè són els meus que em fallen. I els meus que em fallen són els que em sap greu, per això m'emprenyo. Per això estem tan empipats al gremi d'hostaleria. Jo no estic aquí parlant, no sóc ni d'un partit polític, ni de dretes, ni d'esquerres, ni sóc de cap associació d'hostaleria, ni sóc de res. Sóc un home que ens han inculcat uns valors als pares que ens dediquem a treballar. Jo no tinc cap ganes de sortir així aquí emprenyat. A mi això no m'agrada. Però és que quan no hi ha dret, s'ha de denunciar. Hem de sortir al carrer a denunciar els senyors feudals, que són els polítics, que ens estan robant. Han de sentir la revolució de l'alè, aquest alè que jo tinc ara, quan surten de casa seva, que tinguin por. Perquè si no tenen por, no arreglarem res. Ja ho estem veient. No tenim ni govern, no tenim pressupost. Us en recordeu de la revolució de les cassoles a Islàndia? Us en recordeu? On van acabar aquesta gent? A la presó, els banquers. A la presó. Sí. A la presó per mala praxis. I ara doncs, ens estem veient això, que aquesta revolució verda, ara estan vestint tot això de la revolució verda, que ja estem veient cap on aniran els milions que arribaran, que són aquestes multinacionals i els bancs, i a ells, en la seva maquinària política, en els seus partits, que no sé què collons fan, quan s'ha acabat les eleccions, que pleguin i que treballin, els que no han entrat. Doncs tot això ja s'està preparant. Ens arribarà pa sec a això que diuen ells ciutadania, que sembla que se'ns encarden. Si no cardo l'on, no cardo el lloc, se'ns encarden. Ens donen pa sec i engrunes, perquè ja està tot distribuït a les multinacionals, perquè ja han fet les obres corresponents de l'energia elèctrica i tal, perquè ja així els hi donaran els diners amb ells. A nosaltres no els donaran res. Joan, queda molt clar i el teu malestar, l'expresses perfectament. Moltes gràcies per acompanyar-nos avui, el Joan Juncà. Hòstia, Ricard, ojalà convidéssiu més gent que parlés com jo. Doncs ja els buscarem. Hi ha gent que parla massa bé. Doncs ja buscarem. Si més no, ho expresses el malestar d'una manera perfecta. Joan, gràcies per acompanyar-nos. Ricard, una abraçada, gràcies.